Què tal, people, ladies and gentlemen? Molt bé, però molt mal. Mireu, sabeu ja on estic? Estic en el cementeri monumental d'Alcoi, el Cementerio San Antonio Abad, és un dels patrons d'Alcoi. Però no he vingut a parlar-vos dels 11 patrons d'Alcoi. He vingut a comentar-vos que este diumenge 14 de juny fem les últimes visites guiades de la temporada ací al cementeri. Què vol dir? Que un servidor, Jordi Linares, vos acompanyarà al voltant de 2 hores, glorioses 2 hores, per a conèixer totes les històries, anècdotes, entresijos, sobretot art i molta estètica i sentiment que es pot trobar ací en este cementeri monumental. Baixarem a les catacumbes, a les galeries subterrànies, veurem totes les manifestacions escultòriques, arquitectura i també totes les vidrieres de la família Mahomejan. Vol dir que este diumenge 14 de juny, a les 11, en Quality Tours Mariola, de la mà de Jordi Linares, les últimes visites guiades de la temporada al cementeri monumental d'Alcoi. Una verdadera passada. Aprofiteu perquè estarem de 11 a 1 aproximadament, combinarem sol i sombra i quan caiga que faci realment caloret, vosaltres a les catacumbes, correcte? Queridos míos, es veiem este diumenge. Adiós.